marginals de Catalunya són els que paguen més impostos del món. El tipus marginal d'IRPF a Catalunya és el més alt del món. Els ciutadans de Catalunya no necessiten lliçons d'austeritat de ningú, i menys d'uns governs espanyols que sempre han sigut profundament irresponsables i que sempre han llançat quantitats ingents de diners amb trens d'alta velocitat sense passatgers, amb aeroports sense avions i amb decisions econòmiques que sempre han pres a partir del nacionalisme d'estat espanyol. Rajoy, senyor Mas, ara si escolta'm d'una vegada, no es toca de retallar, toca redistribuir, demanar més a qui més té, a qui més especula i posar els quartos en educació, en salut i en economia productiva. Què li direm avui? Doncs mira, avui... Què li diria jo? Doncs al senyor Rajoy que plegui. No es pot enganyar la ciutadania. Aquest senyor no pot arribar al govern i fer el contrari del que ha dit 4 mesos després. No es poden fer servir excuses de mal pagador. Ells sabien com estava el país. O és que el govern de l'Ajuntament de Madrid estava en mans de no sé qui. Era el senyor Gallardón qui era l'alcalde de Madrid. O és que a la Comunitat Valenciana no sabia com estava. Crec, sincerament, que el senyor Rajoy no pot tirar endavant aquestes polítiques que retallen drets, que rebaixen el preu de l'acomiadament, que faciliten l'acomiadament i que no es porten enlloc. I el senyor Mas, que s'ha de despertar, que aquesta política no es porta enlloc. Catalunya ha fet més retallades de les que pot fer i no pot sumar les retallades fetes a les que ara està fent el govern de l'Estat. Molt curt, un missatge a Rajoy al Mas. Molt curt. Que canviïn aquestes polítiques que són inútils, injustes, ineficaces i que sàpiguen que la gent volem és treball, drets i dignitat.